Benvolguts i benvolgudes, nens i nenes de Tarragona. L'alcalde de Tarragona, el senyor Pau Ricomà, ens ha fet arribar al ban sobre el confinament que va dirigit als nens i nenes de la ciutat. Seguidament, us expliquem. Tots els infants de Tarragona, aquests dies de confinament, us esteu esforçant molt per complir tot el que us diu la família, la vostra escola, l'Ajuntament i les recomanacions de salut. L'alcalde n'està molt orgullós i us agraeix la vostra alegria i il·lusió per ajudar i animar la ciutat i el vostre veïnat, penjant dibuixos i cantant a les finestres i balcons. Així, feu que aquest confinament sigui més bonic. Un dia més és un dia més, com diem als vostres cartells en l'art de Sant Martí. Tot anirà bé, no tenim por. Entre tots farem que el coronavirus no s'escampi per la ciutat i deixi de posar malalt als amics i amigues. L'Ajuntament de Tarragona fa públics els acords següents i demana el seu compliment. Primer, demanar a totes les nenes i nens que continueu esforçant-vos molt per no sortir de casa i rentar-vos sovint les mans amb aigua i sabó, i que participeu amb les vostres idees en la planificació de les tasques de casa. Segon, demanar que parleu cada dia utilitzant els vostres dispositius amb l'àvia i l'avi, i les amigues i els amics, i que aprofiteu per dir-los que els estimeu molt i que s'han de quedar a casa. Tercer, proposar que us divertiu. Feu pastissos, jugueu, canteu, exploreu, imagineu, somieu, feu gimnàstica, activitats, tallers, teatre, titelles i tot el que us vingui al cap. I que us ho passeu molt bé, rient i cantant almenys un cop al dia. A més de llegir, estudiar i aprendre tot el que us ensenyo. Quart, animar a fer les classes per internet. I si no teniu connexió i les vostres escoles i col·legis us han penjat deures a la xarxa, digueu-li als vostres pares que li digui a algun veí si podem utilitzar la seva wifi de dilluns a divendres de 10 a 12 perquè ens puguin enviar deures nous i puguem enviar deures que ja hem fet. Cinquè, autoritzats excepcionalment que l'Angelet de les Dues i el Ratolinet Pérez puguin circular lliurement per la ciutat de Tarragona i entrar a les cases on visquin nenes i nens els quals els hi caigui alguna dent, ja que això és un assumpte essencial i de la màxima importància. Sisè, informar l'Angelet de les Dents i el Ratolinet Pérez que han de tenir molta cura a l'hora de fer la visita, sempre en horari nocturn i prenent totes les mesures de seguretat. Portar mascareta i guants i rentar-se les mans abans i després de deixar regal. Proposar que us prepareu pel final del confinament. Podeu-vos. Tots us celebrarem amb alegria. Farem les festes d'aniversari que no s'ha pogut fer amb la família i els amics i amigues. Tot anirà bé! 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 Tot sortirà bé! Tot anirà bé! Tot sortirà bé! Tot anirà bé! Tot anirà bé!